Jo crec que és molt important entendre que Girona en aquests moments es pot posar d'una manera molt clara en l'avantguàrdia del que és el concepte de ciutat sostenible a escala europea. Si mirem el mapa polític europeu, no és per casualitat que Alemanya, que França, que els països nòrdics estiguin pujant les veus i les sensibilitats verdes, i tot té molt a veure amb el gran debat energètic. Fukushima, i per tant el debat vinculat a les nuclears i els riscos que comporta l'energia nuclear, ha permès, com a mínim des d'un punt de vista polític, posar sobre la taula un debat que malauradament no era present i ha posat de manifest les grans problemàtiques i dificultats que té a apostar per una energia contaminant, cara, ineficient, que genera residus com és l'energia nuclear. Davant d'aquest debat, molta gent planteja quina és l'alternativa. L'alternativa està científicament demostrada. Passa per dos fronts, un és apostar per l'ecoeficiència energètica, segon front, apostar clarament per la promoció de les energies renovables. I aquí és on jo crec que Girona té una aposta no només demostrada en aquesta última legislatura, de garantir, de potenciar, de valorar, d'invertir en energies renovables, sinó sobretot un objectiu de futur. És a dir, continuar amb aquesta trajectòria, que insisteixo, la trajectòria que està imperant a escala europea, bàsicament contraposada a la d'una trajectòria que està clarament en declivi, que és la d'apostar per les nuclears. Recordem que hi ha països en els quals, per exemple, Àustria ja han decidit tancar la porta a les nuclears. Això és el que ens agradaria que passés també, per exemple, en el cas espanyol, però de moment el que tenim és una convicció molt clara de que la gran aposta política, social i econòmica passa per invertir en ecoeficiència i, lògicament, també en promoció de renovables, com és el cas, insisteixo, de la fotovoltaica o com és el cas de la tèrmica. Jo crec que és necessari entendre que hi ha una qüestió de prioritats des del punt de vista de la inversió pública. Es tracta de preguntar-nos on hem de destinar l'ajuda, el suport i sobretot els recursos per impulsar un model energètic o un altre. Davant d'aquells que demanen que l'energia sigui basada o sigui subvencionada amb clau nuclear, nosaltres hem defensat des de fa molt de temps una promoció pública, i això vol dir de vegades recursos, però de vegades també necessàriament crear infraestructures perquè es puguin desenvolupar aquestes energies amb les renovables. Crec que Girona, en aquest últim mandat, ha demostrat que a nivell local es pot liderar aquest debat. Tenim uns objectius clars a escala europea, que són l'Agenda 2020, tenim l'objectiu de reduir el 20% les emissions per l'any 2020, promoure fins a un 20% de generació energètica via renovables, però els ajuntaments i sobretot els ens locals tenen la possibilitat, i ho han demostrat, insisteixo, al cas de Girona, que ells poden fins i tot superar aquests límits, aquests mínims, per tal d'avançar molt més sòlidament, no només cap a un model de ciutat sostenible, sinó, i aquí me permeto fer una lectura europea, cap a una Europa sostenible, perquè al final Europa és la suma de les sensibilitats municipals que puguem tenir. Hi ha països que clarament aposten en aquesta direcció, i aquí és on jo faig la crida, lògicament, a la ciutadania perquè el 22 de maig escolti aquestes sensibilitats i tingui clar, a l'hora d'escollir, quines aposten cap a aquest model, que és el model, que és l'únic model de futur, no només en termes ecològics, sinó també en termes econòmics, i lògicament doni suport a aquelles candidatures com la d'Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida, que defensen una aposta energètica sostenible, neta, econòmica, eficaç i des d'un punt de vista raonable molt necessària a escala planetària.